haver de com cenyir-me molt a l'estatus quo de l'estètica, depenent de gènere, edat, limita moltíssim això i fa com... No sé, fa que de tant en tant no em senti còmode. Potser alguna vegada sí que el tema de vestir-se d'una manera i aquestes coses sí que... Hay mucha presión en las mujeres para estar de alguna forma y estar de alguna manera bella o estar como a esos niveles de la idea de cómo debes estar. Quan vaig mudar-me aquí, a Catalunya, soc dels Estats Units, i vaig notar moltíssim a la meva universitat, les meves amigues al meu costat parlen molt de seves inseguretats. Crec que afecta realment el seu dia a dia, com es vesteixi, com es parla amb la gent, com actua. Crec que afecta molt i miren molt les xarxes socials, quantes likes li han posat. De televisió i també de la família, a vegades, de les mares i això. M'ha ajudat a passejar, simplement veure que hi ha gent que realment li és una mica igual els estàndards estètics. No deixis que ningú et digui com fer les coses, com veure't, com t'hauries de vestir, com t'hauries de maquillar o el que sigui. Que fessin el que vulguin, la veritat. Sí, perquè el tema de l'estètica, cadascú té una estètica i cadascú tindria que vestir com vulguin.